jo no podia ni llegir en casa. Jo me comprava algun llibre i me l'amagava. El moment que estaves en casa havies d'estar fent alguna cosa, però llegint no. Pues l'apuntar-me a classe sempre ha sigut perquè jo m'adono compte que jo no sabia prou. Però entonces en les cases era el xic el que havia d'anar a l'institut i el meu germà era el que no tenia ganes. I jo tenia ganes, però va anar el meu germà. Va estar 2 anys, però quan no li agradava estudiar, doncs ho va deixar. Una vegada tenien la cartilla escolar, ja podien deixar d'anar a escola, ja ens diuen que després ja podríem anar a treballar i on fora en la cartilla escolar. Jo la tenia al front i estava desitjant anar a l'escola d'adults. I si no és que ha estat mala, no ha fallat ni un dia, m'encanta. I sempre he tingut una assignatura pendent de que necessitava anar a l'escola. M'ha agradat molt llegir i molt d'escriure, però no ho he pogut mai. No ho havia vist. De xicoteta no vaig poder anar. I després l'obligació de la faena, casar-te, criar els fills, criar els nets, tot això. No podíem estudiar, però jo he tingut la sort de que vaig poder fer un curs d'auxiliar de clínica i diversos cursets en els anys 70, a últims dels 70. Vaig tindre la santíssima sort de que entonces va morir Franco. I m'agarraren en la secció femenina. He estat 35 anys d'auxiliar en la fe. Portats per les necessitats, anar a treballar en lloc d'anar a estudiar. I m'ha portat així, m'he portat l'ordenador i després, no fa molt de temps, 2 anys en concret, l'escola. En casa ja m'ho dient. Primer li ho havien dit al meu germà, que era major que jo, entonces jo tenia la lliçó apresa. Era treballar. El que m'agrada molt és la Wikipedia de l'ordenador. És el que quasi més fàcil trobo, perquè entres en Google i entonces estàs llegint un llibre i l'autor o l'escriptor dius vull saber la biografia d'ell. Agarres en internet, en la Wikipedia, entres en la Wikipedia i ja te diu tot el que ha escrit i tal. M'agrada molt entrar en això d'activar la ment. O en els mapes, també, en moltes coses que mos ha ensenyat Eduardo i t'ensenyen a ficar cada puesto la seva província o tot això. El Facebook per mi ha sigut entrar en un altre món, però en altres persones que no coneixes. I és tan bonic conèixer i parlar amb persones que no veus, sin embargo, les consideres ja com les teues amigues. I me fa, abuelita, ¿qué te pasa? ¿Que estàs mala? ¿Que te fa mal? I jo, no, que volia dir-vos això i això, perquè ja fa dies que no m'heu dit res, i jo volia saber de vosaltres en seguida. Besets, abraços, que també n'hi ha iconos d'aixòs que mos abracem, mos besem, i ja te quedes tan satisfeta a escoltar. I a partir de vindre sí, ja totes tenim WhatsApp, tenim Facebook, mos parlem, tenim el grupet de l'escola d'adults, mos envien coses. Sí, jo crec que sí que mos ha fet molt de bé. Your time's a joke, you broke, your love lost the way. It's like you're always stuck in second gear. But when it hasn't been your day, your week, your month, or even your... Clar, jo crec. Sí, jo ara mateix en Facebook, quan me poso en Facebook, que la meva germana que està a Montpellier, tenim conversacions i me dona la impressió que la tinc al costat. Ella no té WhatsApp, perquè no té telèfon mòbil, no té WhatsApp, però en Facebook ara ja ves, parlen ella i me dona la impressió que estem juntes. És veritat, sí que és veritat que les tecnologies aquestes han fet molt. Ara no gasto l'Skype, perquè jo tenia
el Messenger i no... És que vosaltres ho dic en francès perquè m'he acostumbrat. Messenger. Days like these, but she didn't tell you when the world has brought you down to your knees that I'll be there. El que estigues en un familiar que estiga per lo menos en Inglaterra o en París o on siga i que el tingues davant de tu fent els gestos, que ja no estàs escrius una carta, que és més xela i tot això. Però, clar, no es pots tocar. No pots estar en ells, perquè m'ha passat en les meves filles, que voldria haver-les agarrat i besar-les i tocar-les i estaven molt lluny. I també família en França i en altres llocs i me comuniquen ells per Facebook, sí. Això m'ha fet molta. Per a mi personalment molta. Jo sé que per telèfon, a voltes, si telefonetge no estan en casa, doncs envio un WhatsApp i sé que els arriba enseguideta. Però, per exemple, Eva i Estela se claven, que són més joves, i entonces me diuen, mira, lleig això, mira el que n'hi ha, vos, esta notícia no l'han dit en el telediari. N'hi ha moltes coses que no les diuen i allí sí, allí te les diuen totes. N'hi ha més realitat allí que fora. És com un xiquet que li porten un xoguet i no ho havia vist mai i diu, ostres, i això estic mirant-ho jo i estic així i si vull estic parlant amb aquesta persona i si vull estic mirant aquest paisatge tan bonic que ni sabia que existia. Tu contes als meus nets i diuen que jo m'he ensenyat en seguida, però jo, com m'ensenya cada dia, pense que m'està costant. Però no, n'hi ha que fer-se la idea que és un camí que m'agrada molt. Got nothing to do today.